La mostra social també es va crear per ser com una mica d'aparador cap enfora, com d'ensenyar una mica això, i també per conèixer, ser com una espècie de punt de trobada, on es coneguin diferents experiències artístiques, diferents projectes, diferents treballs, fer xarxes amb altres entitats que puguin venir i ensenyar què fan, donar com una mica l'oportunitat de crear un espai on es puguin veure diferents tipus de projectes i iniciatives socials, però a través de l'art. És un llenguatge que ens posa tots en un mateix nivell, no? Sobretot quan treballem amb persones amb discapacitat, per exemple, quan parlem d'art no hi ha... estem tots iguals. No? Tornada a Madrid, on allà era part d'una companyia de dansa, que a més de ser companyia de dansa tenia tot un component social, on es feien tallers en presons, en hospitals, també fèiem xerrades, hi havia una part pedagògica també i social abans, a part de ballar, i em va interessar molt el tema, cada cop trobava més relació amb la part social, integrant també la dansa, i quan vaig arribar aquí a Mataró em van trucar directament al Taller Idees si volia primer obrir una part de dansa en el Taller Idees i m'hi vaig tirar de cap i ara ja estic en quasi tot. Quina importància té a nivell personal formar part d'aquest? Mesclar dues passions que sempre he tingut i que veig que cada cop em tiren més, que és la dansa i la part social i la part també de treballar amb col·lectiu, que m'interessa molt, i treballar també projectes que siguin sempre en xarxa amb altres entitats, una mica el cooperar amb altres entitats i fer intercanvis. El projecte... La integració real seria que no haguéssim de fer distincions. És molt difícil parlar així, però seria abolir la distinció. Nosaltres, de fet, abolim la paraula discapacitat i diem diferents capacitats perquè creiem que tots tenim virtuts i tots tenim, virtuts, coses que sabem fer bé, capacitats, i tots tenim discapacitats. De fet, jo porto ulleres, tinc una discapacitat també, d'alguna forma. El que fem és no només actuar en els àmbits socials o en els àmbits que es coneixen, sinó treure'ls d'aquest camp social que sempre estan involucrats, com són les fundacions, les residències, on sí que fan moltes activitats, però és treure'ls d'allà i realment que facin activitats a la ciutat, que puguin tenir una formació de qualitat i que puguin compartir aquest espai amb altres artistes, amb altres persones que practiquin la mateixa disciplina i, a més, donar l'oportunitat que si són bons i s'hi volen dedicar, donar com les facilitats perquè ho puguin fer.